Bona tarda a tothom, moltes gràcies, també donar la benvinguda a tothom que està a casa. No vull allargar-me gaire, però sempre intento xerrar una mica, contextualitzar què fem als exploratoris i avui també aprofitaré per fer-ho i llavors ja donarem pas als ponents, a l'Alba, al Ramon i la Coral, que ens ajudaran a moderar el debat. Per tant, som-hi. Donar-vos la benvinguda a aquest exploratori de benestar digital que l'hem anomenat com promoure pràctiques que mantenen l'equilibri entre la tecnologia i el benestar. Però què és això dels exploratoris? Doncs mireu, els exploratoris formen part de l'estratègia d'equitat digital de la Fundació Bofill, que ara fa aproximadament any i mig que vam encetar, i és bàsicament un espai on volem aprofundir, investigar, indagar i, valgui la redundància, explorar què és el que s'hi cou en la intersecció entre processos digitals educatius amb una visió clara de justícia social. Segurament el binomi educació i tecnologia ja el teníem present des de fa un temps, però pensàvem que calia fer incís en aquesta visió de què vol dir que tot això també tingui un caire de justícia social, que no ens deixem ningú endarrere. Molt bé, dit això, volem fer-vos saber que el laboratori, com a espai viu i obert a la comunitat, rebem propostes, suggerències diverses de la comunitat educativa. Alguns dels ponents ens hem conegut amb alguna d'aquestes jornades o amb d'altres organitzades per altres entitats i arran que hem rebut un correu amb «Ostres, volem anar una mica més enllà, obrir un grup de treball o saber i començar a explorar models que ja treballin, m'ho invento, biblioteques escolars en centres pioners», hem començat a treballar plegades i al final han desembocat en diferents accions. Per tant, que sapigueu que oberts a suggeriments, tants com vulgueu, podeu escriure'ns i mirarem de donar resposta. Molt bé, dit això, explicar-vos que aquest laboratori té 8 temàtiques de les quals nosaltres pensem que ara mateix tenen incidència o tenen representació a les escoles i als instituts de casa nostra. I en particular avui el que anem a explorar és el de benestar digital. Què vol dir que els nostres estudiants tinguin o no un bon benestar digital, un bon equilibri digital als centres educatius. I només per posar en context, dir-vos que això crec que era novembre del 2022, va ser l'anunci oficial del Departament d'Educació de les línies de subvenció d'impuls digital. No sé si ho sabeu tots i tots els que esteu aquí i els que ens veieu a casa, les línies de subvencions d'impuls digital són unes línies de fons Next Generation que el que volen és mirar d'aterrar tant dispositius com projectes educatius com jornades de coneixement i divulgació com aquesta, que mirin d'anar una mica més enllà i aprofundir precisament sobre això, dels processos de digitalització educativa. Com us deia, això era el novembre del 2022 i gran part de la comunitat celebrava que per fi, per exemple, part d'aquests fons, posaria a disposició de qualsevol centre educatiu kits de robòtica, pantalles interactives, etc. Part de nosaltres avui hem anat a visitar un centre dels quals algun que esteu aquí han equipat biblioteques escolars amb kits tecnològics o han renovat algun dels equipaments de les seves aules. Com us deia, novembre del 2022. Pocs mesos després, a l'octubre del 2023, comencen a aparèixer notícies com la que veieu aquí, que un grup de famílies, de manera autoorganitzada, comencen a dir, escolteu, doncs potser no totes són flors i violes de fer aterrar màquines a dins de les aules. I jo m'atreveria a dir que durant tot aquest procés, al final del que es tracta és d'obrir més espais com aquest, on diguem, bueno, i què hi ha més enllà de posar maquinotes a dins de 4 parets en contextos educatius i el per què sí les hem de posar o per què no les hi hem de posar i en quins espais i amb quines finalitats. Aquesta última fotografia és part d'algunes de les accions que fèiem, que és el Festival de l'Equitat que nosaltres vam fer a l'abril, on parlàvem precisament i el centre principal d'aquest acte, aquesta jornada, era estudiar quins models i quines propostes realment pensàvem que funcionen. Tot això us ho he volgut posar com a relat o com a part del discurs que al final segurament aquest curs 23-24, de igual manera que potser l'any passat va ser el curs de la IA, aquest ha sigut el de replantejar-nos
Si aquesta digitalització que fa 20 anys que en parlem dels ordinadors uns a uns, dels robots a les aules, ara ha semblat que és el curs en què ens ho replantegem i volem realment aprendre on sí que els hi hem de posar, on no els hi hem de posar i amb quines finalitats. I per intentar donar resposta a això, sobretot en aquesta època on l'escola sembla que desapareix i que les dinàmiques i les responsabilitats solen recaure o pensem les famílies i els qui no estem a peu d'aula, que només recauen en el centre i en els docents, és què fem una vegada no hi ha escola, amb aquesta regulació, amb aquestes bones pràctiques, quins realment són els usos que sí que podem fer o que no hauríem de promoure amb els nostres infants, i per intentar donar resposta a això, doncs avui hem convidat a l'Alba i en Ramon, que ja li passo el testimoni a la Coral, que és qui moderarà el debat i ens els presentarà. Així que moltíssimes gràcies per venir, apunteu-vos les preguntes perquè segurament al final ens deixaran una estoneta perquè els hi preguntem. Endavant. Moltes gràcies, Héctor. Bé, com ens ha dit l'Héctor, és el tema del moment. Si haguéssim dit anem a treballar un tema d'actualitat rabiosa, és el tema d'ara. La setmana passada, el diumenge 26, va haver-hi una trobada de famílies molt amoïnades pel tema dels mòbils. El dilluns passat va haver-hi una sessió, que a més està gravada, d'entre docents, que és un grup de profes, una mica masoques, que es reuneixen de 9 a 11 de la nit els dilluns, i van fer parlar, va ser molt interessant, perquè van fer parlar alumnes sobre quina era la seva relació i quina era la seva vinculació als mòbils. De veritat que va ser un programa molt interessant perquè escoltar la veu dels alumnes i veure com ells mateixos se sentien d'alguna manera patint aquesta situació de tenir realment una dependència del mòbil va ser molt interessant, o com ells veien el mòbil com una eina de treball. Sí és cert que moltes vegades ens trobem en aquests temes en posicions molt extremes i sobretot ens trobem amb que sembla que els mòbils siguin la causa de tots els mals, sembla que totes les solucions puguin estar a l'escola, i ara ve el temps d'estiu, el temps de lleure, i ens trobem amb que moltes d'aquestes responsabilitats, com ens deia l'Héctor, passen a la família, passen al temps de lleure. I a més, amb un tema que és una mica especialment angoixant, quan a més en un entorn que estem parlant d'equitat digital, aquí ens trobem amb un tema que ens amoïna molt, que és les oportunitats de lleure a l'estiu són iguals per tots? O tenim molts infants que potser molt joves, que el que tindran és un espai amb un sofà, amb una televisió, amb una pantalla, amb un videojoc, i aquí també nosaltres llançaríem aquesta reivindicació de lleure. Per nosaltres està clar que ens caldria definir una posició absolutament fonamentada, rigorosa, sobre aquest tema. La tecnologia hi ha de ser, perquè a més, si contraposem la balança aquesta de la dependència dels mòbils, ens trobem amb la necessitat de tenir un país on necessitem tecnòlegs ben formats i gent ben formada. Per tant, no és negre o blanc, sinó que aquí tenim molts matisos i moltes coses que hem de saber explicar bé, i jo crec que a més avui ho podrem fer-ho bé perquè les dues persones que ens acompanyen en saben molt. Hem de plantejar les dues situacions, com introduir, com treballar la tecnologia en un entorn d'escola, com treballar i introduir la tecnologia, quin rol té en un entorn de lleure, en un entorn de joc, en un entorn de, entre cometes, descans o vacances. A partir d'aquí, aquí començarem a parlar amb les dues persones que ens acompanyen. L'Alba Castellví és sociòloga, educadora, mediadora de conflictes, una persona que ha treballat molt amb escoles de famílies, que ha treballat molt amb temes de reeducació de famílies, i és, a més, cofundadora d'una iniciativa que ens explicarà ella, jo no faig spoilers, que es diu benestadigital.info, on realment potser podem trobar algunes línies de solució. I per altra banda, el Ramon Arnó és advocat, especialista en temes jurídics de l'entorn digital, ha estat vinculat també amb temes de la legislació, que m'he oblidat de dir, però que acaba de sortir amb tots aquests límits, ara en parlarem, i és fundador d'una web, d'un entorn que es diu lafamiliadigital.es, on també podem trobar moltes solucions. Hem regulat els mòbils a l'escola, la legislació alguna comença aquest any, alguna començarà l'any que ve, però a partir d'aquí amb això en tenim prou. I la primera pregunta, Alba, és per tu.
Sabem que hi ha estratègies comercials, i això és molt clar, de les empreses de telefonia i dels grans monopolis, de les xarxes, però creus quines són les causes per les que hem arribat fins aquí? I per tu, no t'ho posaré fàcil, quines són les línies de treball a nivell familiar i també amb aquesta proposta que vosaltres feu de benestar digital, a nivell de comunitat, com podem actuar? Ara hi ha una llei, una legislació, com podem actuar nosaltres en aquest entorn? Clar, són les preguntes fonamentals, no, Coral? És a dir, el per què i el què fem a partir d'aquí. Llavors, sobre el per què, jo crec que puc ser molt breu. Hem arribat fins aquí a causa de la lògica del capitalisme sense bons filtres. Un capitalisme sense bons filtres el que fa és perseguir el màxim interès, el màxim benefici i, per tant, han crescut tot d'iniciatives digitals que tenen per objectiu que els usuaris les consumeixin com més temps millor perquè és així com obtenen més beneficis. Qui és el que més consumeix alguna cosa, la que sigui? Òbviament, un addicte a allò. Per tant, fer-nos addictes és l'objectiu d'aquesta lògica capitalista que persegueix el màxim benefici quan no hi ha bons filtres. És per això que hem arribat fins aquí, és a dir, per aquesta falta d'ètica. Dic falta d'ètica perquè és curiós de sentir com els impulsors de plataformes i de xarxes socials expliquen, documentals com El dilema de les xarxes de Netflix, per exemple, que ells no deixen que els seus fills s'acostin a aquests productes que ells mateixos ofereixen a la resta del públic, entre altres els nostres de fills. Quan sentim a dir això ja ens hauríem de posar una mica en alerta sobre els prejudicis que se'n poden derivar d'alguns d'aquests invents que fa, però encara que sembla que hi ha molta informació, per exemple, aquestes afirmacions que venen d'aquestes persones que coneixen tan directament els efectes, resulta que aquestes informacions no les tenen totes les famílies. Les famílies que les tenen, informacions sobre els possibles perjudicis, ja es tornen més sensibles. Però tot i així, encara falta arribar a moltes altres. I diré, bueno, n'estem parlant moltíssim, cada vegada més. De fet, avui aquí mateix, amb la Coral i el Ramon. Sí, però realment no prou, perquè mira, tu ara mencionaves aquesta nova legislació que farà que, d'aquí uns quants mesos, els pares, quan hagin d'activar un mòbil que farà servir un fill seu, hagin de plantejar-se si volen que hi hagi determinades restriccions o no. Doncs resulta que, i ara us explico una anècdota personal, però que és molt il·lustrativa d'això que dic, aquest dematí n'he parlat per TV3. I l'anècdota ha estat el que m'ha dit una mare que m'he trobat una estona després. Jo soc de Sant Sadurní. I després de parlar per TV3 me n'he anat al cafè de la plaça i estava fent un cafè allà fora, quan ve una senyora que em diu, que ets educadora? I jo li dic, ai sí, no l'havia vist mai. Diu, oh, és que em sembla que fa una estona t'he vist per la tele. I dic, doncs mira, sí, era jo. Diu, és que m'he fixat en aquest penjall que portes i ara al veure, dic, sí que és aquella noia. Total que la cosa tenia una mica de gràcia, aquesta trobada així casual, i parlant, la mare m'explica, jo em sembla que amb els meus fills ho he fet prou bé, perquè tant el meu marit com jo hem procurat que tinguessin límit a l'hora de consumir pantalles. Així que només els hem posat una estoneta de tauleta a les hores de menjar, perquè mengessin, a les hores d'anar al lavabo, perquè estessin distrets, o bé abans d'anar a dormir, perquè així tenien una història, un conte o un capítol i s'adormien amb la tauleta. Però fora d'això, poca cosa més. Clar, aquesta persona que em feia aquesta reflexió, pensant que ho havia fet la mar de bé perquè havia posat aquesta mena de límit, feia una estoneta, havia sentit 20 minuts de tertúlia a la televisió pública sobre com d'important és que els pares tinguem bons criteris. Per mi és la demostració i una prova definitiva que falta molt per poder formar els pares. Clar, hem arribat fins aquí, jo penso que perquè no sabíem on arribaríem. A vegades agafes un camí que no acabes de saber ben bé on et portarà i potser descobreixes que et porta a un lloc que no et convenia, que no t'agrada, un paisatge que no és prou bonic. Quan passa això, que s'ha anat tirant però no has arribat on calia, sempre pots rectificar el rumb. Jo penso que som aquí, en un moment en què ens hem de plantejar si això que està passant és el que ens agrada o si volem rectificar el rumb, i la bona notícia és que estem en condicions de fer-ho. Avui
n'estem parlant aquí, per tant, ja estem fent això, però també és veritat que s'ha de fer molt més. Llavors em preguntaves, tant a nivell comunitari com d'estratègia familiar, oi? Què podríem fer? Doncs mira, jo que vinc del món de la sociologia i per tant els plans comunitaris m'agraden especialment i crec molt, penso que estem en condicions de fer plans de benestar digital a tots els municipis que se sentin responsables de la seva comunitat, que permetin que tots els professionals que tenen contacte amb les famílies, per tant, em refereixo a professionals que van de l'àmbit de l'acció social a l'àmbit de la sanitat, passant per l'educació, a l'escola, en el lleure, però també d'altres, com els casals d'avis, els urbanistes, i que aquests professionals siguin capaços, a través de la formació que se'ls donen en els plans de benestar digital, de sensibilitzar i de donar criteris a totes les famílies que tenen a càrrec infants o adolescents. És a dir, es tracta que en els pares els arribi una informació de tanta qualitat i tan bé que no quedi cap infant ni cap jove desprotegit perquè els seus pares no tenen prou bons criteris. Jo crec que d'això n'hauríem de fer una prioritat política, perquè al final la situació que tenim ara és responsabilitat de tots els adults que hem fet possible aquest context. Aquests plans han de considerar tant la realitat social d'aquell municipi, no és igual a tot arreu, com les necessitats de la població, com els recursos disponibles. I a partir d'aquí formar aquests professionals que al seu torn formaran a les famílies. També hem d'anar a les escoles. Hem d'anar a les escoles la gent que hi entenem una mica i que podem transmetre el missatge als nens i als joves. Per cert, una altra anècdota. Sí, endavant. Hi havia l'altre dia una escola al Guaire on vaig estar parlant amb alumnes de 6è. I al cap d'uns quants dies vaig rebre un missatge, un mail d'una tècnica d'educació d'Artesa de Segre que em deia: Alba, t'estic molt agraïda perquè l'altre dia vas anar a l'escola de la meva filla i ella va tornar a casa dient-me: mare, t'estic molt agraïda perquè ets molt intel·ligent. Resulta que avui m'han explicat per què no em deixes tenir un mòbil encara que jo rondini i no pari d'insistir. Resulta que en aquesta nena, el fet que un expert extern hagués anat a l'escola a fer un punt de sensibilització sobre això, l'havia ajudat a entendre les restriccions, els criteris que li posaven des de casa. Això són coses que hem de fer a nivell comunitari. I finalment em preguntaves les línies de treball familiar. Ho faré a grans trets perquè d'aquesta manera tenim espai. El Ramon pogués posar la seva proposta. Exacte. Els pares penso que és molt important que es preocupin d'informar-se i de saber com utilitzar els sistemes de protecció. Si ells estan al cas dels possibles problemes, segur que voldran protegir els seus fills i segur que trobaran maneres de protegir-los perquè hi són i cada vegada n'hi ha més. I segur que el Ramon també en parlarà. I alhora, a més de restringir per evitar aquests riscos, per evitar-los, sobretot el que cal és educar les criatures. Com eduquem? Primer de tot donant exemple, cosa que és molt difícil perquè a nosaltres, a ningú ens ha ensenyat a fer un bon ús d'aquesta pantalleta que portem a la butxaca, per tant, ensenyar a fer-ho bé quan nosaltres no n'hem sabut, no n'hem après fins ara, que n'aprenem amb l'experiència, no és fàcil. Però donar exemple de com utilitzem eines de restricció nosaltres mateixos, parlant amb els nostres fills del que fem i del que no fem i per què ho fem o no ho fem. També hi ha d'haver sempre obertes vies de comunicació en confiança per saber què és el que es miren, què és el que s'escolten, què els diuen a les xarxes i què diuen ells a les xarxes. És a dir, els pares s'han de preparar per poder tenir aquestes converses en confiança. No tots saben com establir relacions de proximitat amb els fills perquè ningú els n'ha ensenyat. Hi ha qui té més habilitats i qui en té menys, però es poden preparar per això. I després hi ha un apunt que vull fer, que és que no hem de parlar només dels adolescents, perquè ens hem de preocupar de què passa amb els que són més petits. En el cas dels més petits, a més d'educar-los, és més necessari que no pas en el cas dels adolescents restringir-los.
restringir temps i restringir continguts. Per aprendre a autolimitar-se, que és el que volem que facin els nostres fills responsablement, abans els ha d'haver limitat algú. Si no, és impossible aprendre a posar els propis límits. Els pares, en matèria de continguts igual, ser conscients de què consumeixen els seus fills per decidir si és bo o no per la seva salut. Igual que el pare d'una criatura no li deixa menjar un producte tòxic pel seu cos, per què ha de deixar que s'alimenti amb un contingut que pot ser tòxic per la ment? Doncs això són línies de treball que després es poden concretar, però que crec que totes les famílies haurien de tenir en compte. Moltes gràcies, Alba. Bueno, Ramon, en l'entorn aquest de la família digital feu un èmfasi molt especial en pactar amb els fills les condicions d'ús i tu parles clarament del tema del contracte parental. Com plantegeu aquest tema? Perquè és un tema que en aquests moments que hem començat a parlar de lleis, que ens trobem en famílies, com deia l'Alba, que no saben posar límits, què fem? Amb què ens orientes? Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me a la Fundació i per tenir aquestes companyes de luxe que ho heu introduït de forma magnífica tot el que, diguéssim, tot el debat que generarem a partir d'ara. La meva visió és jurídica, soc advocat en exercici, he portat molt temps temes penals, temes de menors i la meva visió no és ni psicològica, ni educativa, ni sociològica, perquè no tinc ni capacitats ni coneixements. El nostre discurs és el que en castellà es coneix com a pàtria potestat i en català potestat parental, que és una institució que no és nova, té 2.500 anys, i que posa el nucli de l'educació amb un principi general que és l'interès superior del menor. Això ja ve de la legislació de l'any 89, de la Convenció dels Drets Humans de l'any 89, s'ha traslladat a tota la legislació espanyola i a nivell català, i el sentit d'un contracte parental té moltes ramificacions. La primera és establir límits. Tots tenim fills i filles menors d'edat, la meva ja en té 21, però clarament el que els menors et demanen són límits clars que s'han d'imposar. Després, ho has apuntat tu, una de les claus són la manca d'habilitats digitals per part de les mares i dels pares, dels progenitors. Però no és una excusa. Internet té molts anys. De fet, jo soc d'abans d'internet, jo soc de l'any 67, internet va néixer l'any 69, un projecte militar, i no em serveix a mi tampoc l'excusa de no he tingut temps, en els últims 50 anys, d'habilitar-me ni d'adquirir aquestes competències digitals per transmetre-les als nostres fills i filles. I aquest és un altre element que la legislació ho diu, és a dir, la llei del menor, la llei de l'any 96, que és una llei orgànica, és a dir, que està, diguéssim, a dalt de tot, del triangle legal, diu a l'article 5 que la clau de l'educació amb els nostres fills és ajudar-los a que identifiquin situacions de risc. Situacions de risc, per portar-ho a un terme, diguéssim, planer, és quan tu vas al bosc a buscar bolets, ara a la tardor, a Lleida és molt habitual a la tardor anar a buscar bolets, a ningú se li ocorreix deixar el teu fill sol perquè utilitzi, diguéssim, la metodologia assaig-error, per dir tu ves provant els bolets i si et senta bé, encantat serà bo, i si et senta malament ja correrem tot això. Traslladat d'internet no podem utilitzar aquest criteri. El criteri que imposa la normativa, és a dir, no és un criteri voluntarista amb principis ètics, sinó que és una norma legal aplicable, és que estem obligats a ajudar-los a que detectin situacions de risc. És com la bicicleta, és la Garmendia, que és una professora de la Universitat del País Basc, que és una referent a nivell nacional dins del projecte UE Kids, posa l'exemple de la bicicleta. És a dir, no podem educar els nostres fills i filles amb l'ús d'internet, o el que ara es diu, ja no es diu internet, ara diem entorn digital, només amb mesures tècniques o de restricció. És a dir, no podem educar-los a utilitzar la bicicleta, que és l'exemple que posa ella, amb un gran casc i la millor bicicleta del mercat, pujar-lo al port de la Bonaigua i dir, endavant, ja tens tecnologia, ja tens seguretat, si no hi ha una part educativa. I la part educativa és ensenyar-los, entrenar-los a detectar les situacions de risc, perquè no estarem tota la vida darrere d'ells de la bicicleta, no sempre anirem al camp a ajudar-los a que detectin els bolets bons i els dolents per estar allà al costat, sinó que si tu els ensenyes i els eduques, i això és feina dels pares, de les mares i dels pares, es diu potestat parental, pàtria potestat en castellà, és a dir, té 2.500 anys, si tu no els eduques, no els educarà ningú. I a més, aquesta tendència que tenim de vegades a... No estic dient que tot el dia hem de posar les pitjors notícies que escoltem a la ràdio i a la tele sobre incidents amb menors, de vegades molt desagradables, jo com a advocat n'he portat molts i parlo amb coneixement de causa,
però aprofitant que escoltem per la ràdio que hi ha hagut un assetjament en contra d'un menor i que han detingut a l'autor, no? Això ajuda a generar el debat, perquè, insisteixo, si tu el teu fill filla de 8-9 anys no li dius que si algú a través d'internet li demanen una foto no li pot donar, o si coneix algú a través d'internet no pot quedar físicament, si no detecta el risc, el dia que el veurà davant, el dia que veurà aquell bolet, el dia que anirà amb bicicleta de nit, sense llum i sense frens, si tu no li has dit, doncs no actuarà d'una forma preventiva, que és identificar la situació de risc i buscar una alternativa. I dins de tot això, els contractes digitals parentals, jo com a advocat era molt reaci a contractualitzar les relacions familiars, em costava molt de veure que hem de regular jurídicament dins de la família les obligacions. Jo ara he canviat d'opinió i veig clarament que no és tant tenir un contracte signat allà enganxat a la paret com a motiu final, sinó que el contracte és el mitjà, el medi que ajuda a discutir i a establir criteris que de vegades són verbals i a posar-los per escrit, per exemple, les prohibicions dels horaris, o l'inventari de tipus de dispositius, o el tipus de software que fem anar, és a dir, no qualsevol software ni qualsevol buscador és, diguéssim, legítim, perquè hi ha buscadors de multinacionals que tots coneixem, molt pensats per captar informació, i n'hi ha altres que són més transparents i que són menys agressius. Doncs començar amb aquest tipus de debats. Ho dèieu abans, els premis i les restriccions. El Codi Civil inicialment incorporava un precepte que era el dret de correcció. Això fa uns anys es va esborrar del Codi Civil espanyol. A Catalunya, al País Basc, a Navarra i a Aragó el dret de correcció existeix. El dret de correcció mai s'ha d'entendre com el dret de correcció amb una conseqüència física d'una, diguéssim, agressió o d'una prohibició que suposi un atac, evidentment, a la integritat del menor, però el dret de correcció vol dir que li pots prendre el mòbil i li pots prohibir l'ús d'internet. És imprescindible. I això forma part d'aquest marc legal que es diu potestat parental. Un altre tema que hem de tenir clar, els pares i les mares són responsables civils de tots els efectes civils que els actes dels nostres fills tinguin conseqüències. Per exemple, si el meu fill menor d'edat trenca un vidre aquí mateix, ell serà responsable a partir dels 14 anys penalment de les conseqüències d'un delicte de danys, però la indemnització, els diners que valgui restituir aquell vidre trencat, la llei imposa una responsabilitat solidària del menor i dels pares. És a dir, haurem de passar per caixa i segurament ho pagarem nosaltres perquè no tindrà mitjans. Què vull dir amb això? Que si les mares i els pares i els progenitors tenim una responsabilitat, la legislació ens dona poders per controlar aquella responsabilitat, aquell risc. I els poders es diuen la facultat legal de controlar els seus mòbils. Jo, aquesta teoria de el mòbil del meu fill, de la meva filla, la tablet és un món tancat com la seva habitació on jo no hi poso el nas, on jo no el controlo, on jo no vull conèixer la contrasenya perquè ell faci el que vulgui, el que porta evidentment és a situar-lo en un entorn de risc. Qui de nosaltres compraria al nostre fill o filla una tecnologia que posés en risc al nostre fill o a la nostra filla? Ningú. Ningú compraria una bicicleta vella, rovellada, sense frens i sense casc i pujaria al seu fill al port de la Monaigua per dir-li endavant? Doncs de vegades, si els donem aquest tipus de tecnologia sense aquest tipus de control, estem propiciant, com el sharing, el compartir fotografies dels nostres fills i filles a internet sense cap tipus de criteri, porta, entre altres conseqüències, a dos. La primera, que els posem en risc. Jo, en una xerrada a un institut de Lleida l'any passat, em va explicar una mare em va dir que amb una fotografia que havia penjat ella respecte al seu fill menjant calçots a Instagram va provocar un cas d'assetjament en contra del seu fill, perquè aquella fotografia algú la va entendre divertida i va començar una situació molt complicada i després establim una política familiar d'ús de les imatges. Si el criteri és tot el que fem a casa, ho gravem o registrem en vídeo i en foto i ho compartim a Instagram perquè el pare i la mare són d'aquest criteri erroni, a part de crear una biografia paral·lela del nostre fill i filla, que quan arribarà als 18 anys com ha passat als Estats Units, ens trobem amb alguna demanda dient tu per què has penjat això, ens trobem després que creem una biografia paral·lela i creem un criteri de tot allò que passa a casa meva es pot compartir, al qual algun dia ens trobaran, aquesta gent que té una visió tan, diguéssim, poc acurada de la seva imatge familiar, que alguna mare o pare estarà un dissabte a la tarda al sofà, diguéssim, en una posició poc
agradable, no? I el seu fill filla doncs, farà una foto o un vídeo, compartirà aquella imatge a Instagram i llavors no tindrem arguments per dir-li que no. Als Estats Units va passar una cosa divertida fa uns anys, no? D'una noia, no? De 10 o 12 anys que va penjar al seu Facebook, no sé qui és el senyor tal que treballa en aquesta empresa, que és el jefe del meu pare, que es diu tal, però el meu pare porta tota la tarda despotricant en contra d'aquest senyor, no? Us podeu imaginar com va acabar. En conclusió, el contracte digital parental, que hi ha models a internet, té una cosa interessant que és propiciar el diàleg i veure com pensen els nostres fills, perquè els nostres fills no tenen la mateixa visió dels riscos i de les oportunitats. No? I una cosa molt xula, diguéssim, el que no hem de fer mai és, aquí tens el contracte, el signes com un contracte d'adhesió d'aquests que comprem per internet, sinó fem una prova que és molt interessant i molt xula i ens donarà una visió molt clara de la seva forma de pensar. Tu, noi, noia de, et diria jo, 9, 10, 11, 12 anys, proposa'm als pares la regulació que tu creus oportuna, no? Els límits, els premis, les prohibicions, els tipus de dispositiu, el tipus de software, no? Perquè així també veurem, no? Igual ens trobem en una situació regulatòria on ja per iniciativa pròpia et diuen que tenen clar, al contrari de l'exemple que posaves tu, no? En quins entorns no es pot diguéssim, utilitzar. I finalment, la llei del menor, article 9, si tenim després un moment us pujaré l'enllaç, és la llei 1/1996, l'article 9 bis, si teniu mòbil o aquesta nit doncs, ho reviseu, mireu-ho, ho aconsello a tothom. La llei del menor imposa obligacions legals als nostres fills, menors d'edat, des de col·laborar a casa, a ser respectuosos amb la família i amb l'escola, són obligacions legals que, òbviament, l'incompliment no portarà cap conseqüència, diguéssim, jurídica de les conegudes, però els nostres fills menors d'edat tenen obligacions legals i això també els ajuda a situar una mica en aquest món tan protector del seu interès superior, però que a vegades es confonen amb jo només tinc drets i tu només tens obligacions. Jo crec que, per acabar, el contracte parental digital, més que diguéssim un resultat final que em pegues allà a la paret, el facis o no per escrit, serveix molt per crear el diàleg necessari per veure com pensen i per establir normes i també, diguéssim, oportunitats per a ells. Concretem, jo crec que hem fet un bon plantejament, ens trobem per tant en famílies que a vegades no saben, no poden, però que està clar que no posen límits, a partir d'aquí hem de tenir estratègies. Ens arriba un moment de l'any especialment delicat, que és el temps de les vacances. Els joves, i potser també a vegades els adults, una dada curiosa, d'anècdota curiosa, és la quantitat d'hotels que per adults tenen en plataformes de jocs, etc., perquè els adults quan arriben a la nit a l'hotel els agrada jugar a videojocs, etc. Per tant, què passa amb tot això, amb què atribuïm el lleure, les vacances, el no fer res, el descansar, a utilització d'entorns digitals? Intentant concretar, perquè puguem dialogar una mica, ens pots ajudar, Alba, a dir quins consells donaries a les famílies sobre aquest tema? Què podem fer? Doncs mira, és ideal que parlem d'això just ara perquè és quan les famílies es plantegen què faran amb els nanos a l'estiu i n'hi haurà que posaran a disposició recursos que els permetran estar més lluny de les pantalles que d'altres. Sobre els riscos que comentava el Ramon, i precisament entroncant amb la qüestió del temps de lleure, jo vull dir que un dels riscos principals amb els quals potser pensem poc, perquè pensem molt amb els riscos de contactar amb persones desconegudes i com s'hi vinculen, etc., o el que comparteixen o no, però un dels riscos principals és el temps d'ús. Quant de temps passen els nens i els adolescents connectats a les pantalles? Doncs la mitjana, segons diuen els estudis, és d'entre 6 i 7 hores a l'estat espanyol. Quan vas als instituts de secundària i els demanes que facin la prova de comprovar quantes hores hi han estat al cap de setmana, el dissabte i el diumenge, no és gens estrany que et diguin que els surtin 9-10 hores els dissabtes i els diumenges. Què vol dir això? Vol dir que deixen de fer un seguit de coses essencials pel seu desenvolupament a aquestes edats. Llavors els pregunto sovint què penseu que faríeu més si estéssiu menys temps amb el mòbil? Les primeres vegades que feia aquesta pregunta us haig de reconèixer que era un fracàs absolut. Sí, perquè em deien no ho sé. No tenien idees. Com podria substituir el temps de pantalla per una altra cosa? És que ni se m'acut a què el podria destinar aquest temps. Per tant, vaig haver de canviar la pregunta i ara sí que em funciona, perquè ara el que faig és dir
Quines d'aquestes coses penseu que faríeu més si passéssiu menys temps amb el mòbil? Llavors els dono una sèrie de possibilitats i sempre, molt majoritàriament, pràcticament el 100% dels nois i noies em diuen que descansar, és a dir, dormirien més hores. Moltes vegades els pares es pensen que a les hores petites de la matinada estan dormint, quan en realitat, com que s'emporten el mòbil a l'habitació per fer-lo servir de despertador, estan connectats fins que els ulls els cauen de son amb el mòbil al costat del coixí. Per tant, descansar, dormir, que és tan important pel seu desenvolupament neuronal i que té tantes repercussions tant de cara a l'aprenentatge com de cara a l'estat d'ànim. Llegir. Òbviament, hi ha experiments que diuen en titulars de diari s'ha deixat 90 joves una setmana sense mòbil i diuen que han llegit un llibre per primera vegada en 6 anys. Després hi ha el tema d'estudiar, parlar amb persones, especialment amb els de casa, és a dir, mantenir les relacions socials presencials properes amb els pares i germans, i fer esport, són les que s'emporten la palma. Aquest, per mi, és un risc gravíssim de fer un mal ús de la tecnologia digital, més enllà d'aquells riscos pels quals protegeixen les lleis. És per això que no n'hi ha prou amb les lleis, sinó que els pares han de tenir criteris sobre com garantir que els seus fills facin aquesta mena de coses. I diria que en aquests contractes que proposa el Ramon ja hi ha el fet de pactar que s'hagin d'haver fet determinades activitats abans. Si vols explicar això un moment? Això volia dir, exacte, les prioritats. Primer, els estudis. Segon, la família. Tercer, les activitats de la llar, i quan tot això estigui fet, hagis estudiat, hagis estat atent a la família i amics, i les activitats de la llar hagin estat aprovades, és en quart el moment d'oci, que el moment d'oci no necessàriament ha de ser digital, han de buscar també alternatives, és el que deia. Exacte, doncs moltes gràcies per aquest apunt, perquè crec que això és molt important, és a dir, garantir que les altres coses es facin. I a més, havent pactat el contracte amb ells. Per això mai hem d'imposar unilateralment, sinó ha de ser fruit d'un diàleg. Els romans deien pacta sunt servanda, allò que pactem va a missa. I també, com a contra, si tu, com a pare o mare, has pactat l'ús de mòbil o fer certes coses i incompleixes, són ells els que et poden exigir. Exacte, és un pacte. I jo de cara a l'estiu el que animaria les famílies és a vincular els seus fills a tants esplais i activitats de lleure educatiu com sigui possible. Tu deies abans, Coral, no tothom hi té accés i tothom n'hi hauria de tenir perquè és fonamental. Esplais, colònies, agrupaments, tant com es pugui. Aquestes experiències els fan lliures, els fan autònoms, responsables, més hàbils, més valents. Jo soc molt partidària de la intempèrie. La intempèrie i el joc, si pot ser, lluny de la mirada d'un adult, o almenys del pare o la mare, que tendim a protegir en excés. La llibertat de jugar, sense la mirada de l'adult o almenys la mirada dels pares, implica poder-se relacionar amb els teus iguals. Els seus iguals, arribar a acords autònoms en cas d'haver de resoldre conflictes no determinats pel criteri de l'adult, resoldre problemes tècnics i pràctics de forma autònoma, en fi, desenvolupar un munt d'activitats. Per tant, tot el que pugui ser lleure, educatiu, o no, és igual, però lleure per jugar sols a la intempèrie ho hem de promoure al màxim. Aire lliure, esport. Aquesta és molt important. I això implica, perdó, Sí. I això implica que hem de garantir que aquests recursos de lleure, de colònies, d'activitats d'esport a l'estiu estiguin oberts a tots els infants, que no hi hagi cap limitació econòmica o de lloc d'on vius, cap limitació que impliqui això. Absolutament. Hauria de ser un dret i, per tant, està garantit. Després també, però, hem de tenir en compte que hi haurà un temps, posem per cas el mes d'agost, fins i tot per a aquells que sí que hagin tingut l'oportunitat de participar en aquestes iniciatives tan boniques que tots haurien de tenir, que serà un temps sense activitats estructurades i que aquest temps és molt bo que hi sigui. I és important aquí que les famílies tinguin clar que hi ha d'haver un temps per avorrir-se, és a dir, no generant alternatives a l'avorriment constantment, sinó deixant que els nens i nenes omplin aquest temps amb les seves pròpies iniciatives creatives. Clar, volem que els nostres fills siguin imaginatius, siguin creatius, però quan és creatiu algú? Algú és creatiu quan s'està avorrint com un ostre tant que no té més remei que rumiar alguna cosa per deixar d'avorrir-se. Aleshores és quan converteix una caixa en
en un avió, no? Per tant, hi ha d'haver també aquesta oportunitat. I quan els nostres fills ens diguin és que m'avorreixo, el que hem de fer és pensar que té l'oportunitat de trobar maneres de deixar-se d'avorrir. I només sorgiran si no els proposem alternatives creades per nosaltres o el recurs fàcil de les pantalles. No ens ha d'espantar. No ens ha d'espantar. Jo que vinc del món de l'educació en el lleure, quan els meus fills eren petits i em deien m'estic avorrint, solia desplegar al seu voltant tot un conjunt de recursos de tota mena, des de plàstics fins a teatret de titelles, perquè no s'avorrissin. I va haver un dia que em vaig adonar que m'equivocava, que fent això els estava solucionant la vida d'una manera que no els ajudaria a ser més autònoms i creatius, sinó al contrari, consumidors d'alternatives generades per d'altres. I per tant vaig preferir que s'avorrissin a partir d'aquell moment. També és important que les famílies aprofitin l'estiu per promocionar experiències noves, experiències que puguin fer plegats, que no cal que siguin coses que valguin diners. Hi ha un munt de visites gratuïtes que es poden fer a un munt de llocs i es pot prendre un entrepà per passar el dia en qualsevol poble on puguin anar en transport públic. Vull dir que a vegades és qüestió de tenir idees, però no de pagar diners. Aprofitar el temps d'estiu també per ensenyar-los a fer coses. Fer coses que normalment, perquè tenim massa pressa i poc temps durant el curs, no els podem ensenyar a fer. En el cas dels petitons, doncs vestir-se o fer l'entrepà de l'esmorzar. En el cas dels més grans poden aprendre a cuinar, perquè la seva responsabilitat, que el Ramon deia que tenen per llei, pugui ser, per exemple, fer algun àpat a la setmana per tota la família, de manera que també se sentin com a capaços, persones vàlides, valuoses, i per tant aquí estem fomentant la seva autoestima. Sí, perdó. Sí, no, acaba. No, anava a dir simplement que això de les responsabilitats a l'estiu també s'han de promoure de tal manera que, clar, jo conec, per exemple, uns pares que els dissabtes fan dissabte, aquesta expressió de fer dissabte, mentre els seus fills estan ajaguts tranquil·lament al sofà amb 15 i 18 anys. No pot ser. L'estiu és el moment per plantejar-se, corregir aquestes dinàmiques, que és quan tenim temps de fer-ho. I les pantalles també hi han de ser, Les pantalles hi han de ser o hi poden ser, perquè són molt útils, però clar, pantalles amb activitats orientades a aprendre alguna cosa, poden aprendre a programar amb l'Scratch, poden aprendre a fer coses amb les mans, des de tocar un instrument fins a fer una manualitat, és a dir, està molt bé utilitzar-les també, i a vegades no ens ho plantegem potser prou, per convertir els nostres fills en artífecs, en constructors, no només en consumidors passius, sinó en constructors d'allò que podran gaudir després. Moltes gràcies, Alba. Ramon, anem a un tema una mica més dur. Els nostres adolescents són immortals, mai tenen cap problema, tot ho poden superar, i ens trobem moltes vegades que es belluguen a nivell de xarxes amb un entorn d'autonomia, moltes vegades propiciat per les famílies. A mi avui em divertia el fet d'escoltar que ara es faria que les xarxes siguessin a partir dels 16 anys, quan les xarxes eren a partir dels 14, Facebook, o les famílies falsificaven les dades perquè els nanos es poguessin connectar, perquè el meu fill és molt bon nen, es porta molt bé, no hi ha cap problema, pot tenir Facebook, jo controlo, jo ho sé. Què fem? Com podem assegurar un ús adequat d'aquestes xarxes? Com podem assegurar que realment són conscients dels riscos i se n'adonen realment de la responsabilitat que tenen i de les conseqüències que això pot tenir? Com els hi podem obrir els ulls i com ens podem obrir els ulls? Hi ha una proposta d'avantprojecte que es va publicar ahir per incrementar l'edat de consentiment dels nostres fills i filles dels 14 als 16 anys. Jo no ho veig gens clar. Els menors, aquí a Espanya, a partir dels 14 anys poden fer testament. A partir dels 14 anys els menors són responsables penalment. Aleshores, elevar la capacitat de prestar consentiment amb una xarxa social o de contractar fins als 16 anys, des del meu punt de vista, jo crec que és totalment erroni. Després hi ha una fal·làcia propiciada per un sociòleg nord-americà molt conegut, Mark Prensky, dels nadius digitals, els immigrants digitals i els emigrants. Els nadius digitals són aquells nois, noies, ja diria de 25-30 anys, que han nascut teòricament
amb un ordinador i amb una organització sota el braç i que pel simple fet es veu que haver nascut en un moment digital ja són hàbils digitalment. Això és una fal·làcia, és un error total. Jo com a advocat he portat molts temes com a acusació i com a defensa en temes de menors i no són nadius digitals, són idiotes digitals. Enganyar amb un noi-noia de 12, 13, 14 anys és el més fàcil del món si tu ets hàbil. Els delinqüents amb entorns de l'entorn digital són molt hàbils, estan molt preparats i és molt fàcil. Per mi un nadiu és un noi-noia que ha nascut a l'Amazones i ha arribat indemne als 25 anys, és a dir, que no se l'ha menjat un cocodril i que si està sol uns dies al mig de la selva és capaç de detectar els arbres, els aliments bons i dolents, que és una mica el que hem dit abans de la gestió de risc. És clau, és a dir, hi ha d'haver un conjunt de prohibicions clares i que s'han d'executar, però hi ha d'haver a la vegada tot un entorn, i no és com ho fem, a nivell europeu us sonarà, perquè segurament la gent que esteu al món educatiu ja s'han incorporat als continguts, les competències digitals DICOM 2.2, segur que n'heu sentit parlar, doncs ara ve tota una onada que el que vol, la Unió Europea vol que abans del 2030 el 80% de la ciutadania europea tingui un nivell de competències digitals bàsic. Doncs aquest és un entorn ideal, si tu com a pare o com a mare tens coneixements i competències digitals, és l'entorn on has de transmetre aquests continguts als teus fills i filles. Tornant una mica a la teva pregunta, clar, això ho podem fer de forma improvisada, tu deies el de l'estiu, clar, si no planifiquem, si no posem en aquest contracte, document, model, acord, el nom no fa la cosa, d'acord? Si no planifiquem, és molt fàcil caure amb la pressió de, sisplau, deixa'm, l'insistència contínua d'aquests nois i noies que tenen molta energia i nosaltres que ja més aviat ens falta i una mica la paciència, és molt fàcil, diguéssim, caure amb l'error de dir que sí una vegada, dos i tres. Si això ho tenim documentat i ho tenim... No és que haguem d'anar al notari amb un contracte, però el contracte, insisteixo, no és tant una finalitat de tenir un document que després no seguirem i no complir la finalitat, sinó és l'element que ens ajuda a generar el debat i escoltar-los ens serveix molt. És el que deies tu abans, ells no veuen els riscos igual que nosaltres. Ells, el gran risc per amb ells, segur que és l'assetjament i sobretot el ciberassetjament. Hi ha moltes tesis doctorals que quan identifiquen com veuen els nois i les noies els riscos, el primer és el ciberassetjament. Risc que els pares i les mares no veiem. Al revés, quan es fan les enquestes als pares i a les mares de quins són els grans riscos, ho has apuntat tu abans, el temps de connexió, que lògicament ells no veuen com un risc. El teu fill i filla no veu com un risc estar moltes hores connectades o el contacte amb desconeguts, tampoc el veuen com un gran risc. És a dir, que les visions són totalment diferents. I insisteixo, si nosaltres, i no està en un tema legal de responsabilitat, que clar, incloure un advocat en un entorn d'aquest tipus a vegades pot semblar que la llei ho resol tot, però sí que ajuda, a partir del moment que, insisteixo, l'escola, aquesta tasca educativa i de vigilància i d'interès, fa una funció que està regulada legalment, que és, en certa manera, els pares i les mares deleguem una part d'aquesta funció educativa a l'escola, però el nucli de l'exercici de la pròpia potestat o la potestat parental ha de ser obligatori. I això vol dir, primer, formar-te tu digitalment per transmetre aquests coneixements, perquè si tu vols que el teu fill o filla detecti riscos, i estem en un entorn, diguéssim, de riscos, que després la doctora Livingstone, que és una gran, diguéssim, teòrica, sobretot al món anglosaxó, que està a la London Economic Schools i que tot el que escriu és interessantíssim, ho diu, que la clau és que ells detectin de forma autònoma els riscos i que puguin actuar de forma, diguéssim, conscient. Si no fem aquesta tasca, serà impossible educar-los digitalment, però primer som nosaltres els que hem de, diguéssim, conèixer l'entorn amb el que es mouen i tota aquesta idea de jo no vull estar a Instagram o no vull, diguéssim, crear-me perfils perquè és un rotllo, és l'entorn habitual amb el que es mouen els nostres fills, és un error majúscul, és dir, fugir o tancar els ulls. Jo vaig escriure un article fa poc, molt relacionat amb les competències digitals i amb l'exercici, diguéssim, d'una parentalitat positiva que es deia Tom Sawyer, Bernard Alba, com a exemples. El Tom Sawyer és el meu mite de jove, de llibertat total, llibertat total, cap tipus de control, ens anem a l'estiu a banyar-nos a l'Amazones i fem el que ens doni la gana, la pobra tia Dolly perseguint-lo i ell escapant-se, és inhibició, és assaig-error, la vida ja t'ensenyarà, això a la vida real, en bicicleta et pegues una castanya i n'aprens, tots tenim treps
però a internet l'assaig d'errors no funciona. Bernard Alba és totalment el contrari, com deia aquell polític, el que se mueve no sale en la foto, restricció i prohibició total, una mica amb la línia d'aquesta campanya per mi desacertada de prohibició del mòbil fins als 18 anys, quan la llei a la vegada et diu que has d'alfabetitzar digitalment els teus fills, tu ho has apuntat. És a dir, com hem de fer grans campions d'ús de la bicicleta, no? I de gent que esportivament siguin competents i els prohibim l'ús de la bicicleta i l'únic que tenim és una bicicleta sense rodes a casa perquè no es facin mal. I després un altre tema, no tot risc acaba amb un dany. Tots han fet coses de petits, més o menys acertades, i no el 100% de les coses. No estic dient que generem situacions de risc, el que estic dient és que la clau de l'exercici de la pàtria potestat a internet o al món digital és, primer, formar-nos nosaltres com a progenitors, perquè estem obligats. És a dir, la llei, des de l'any 89, la Convenció Internacional dels Drets dels Menors, et diu que l'interès del menor és prioritari, i l'interès del menor no és el que li interessa al menor, l'interès del menor és el que dius tu, no? Està allí estirat al sofà, veient com els pares, i l'interès del menor passa necessàriament per formar-te en competències digitals i per transmetre aquestes competències, sobretot detecció de riscos, però també d'oportunitats, no? Perquè si no, al final sembla que internet sigui un entorn, diguéssim, sense oportunitats i només ple de riscos, i també hem de veure aquesta part positiva. Però jo crec que la clau, si volguéssim resumir, no, la idea aquesta de l'interès superior del menor, que és un principi general que informa tota la legislació, és ens hem de formar digitalment com a pares, com a progenitors i com a mares, per transmetre en un entorn familiar i no subcontractar, entre cometes, a l'escola o al boletí oficial de l'Estat. És que jo vull que el legislador aprovi una llei que prohibeixi al meu fill que utilitzi un mòbil, no? Quan els proveïdors dels mòbils, qui són els primers proveïdors de tecnologia dels nostres fills? Nosaltres, no? Els primers responsables. Doncs jo necessito una llei que em digui que la meva filla no esmorzarà, dinarà i soparà carn, diguéssim, a la graella, amb patates fregides i begudes ensucrades i pastissos amb moltes calories matí, tarda i nit. No cal que una llei ho prohibeixi, és a dir, forma part de la pròpia educació. Jo crec que aquesta és la clau i aquí és on ens han perdut segurament molts, no? A l'hora d'externalitzar amb l'escola, provar el tema assaig-error o una restricció absoluta. La parentalitat positiva és mesures Alba. Sí, de protecció i mesures d'educació. D'acord, el que passa és que les mesures de regulació també, perquè tant de bo que tots els pares sabessin que no han de donar xetos per esmorzar als seus fills, tant de bo que tots els pares vigilessin amb l'alimentació i altres elements de la seva educació, però n'hi ha molts que no estan sensibilitzats per fer això, no tenen la capacitat de fer-ho. Hem de deixar aquests menors desprotegits senzillament perquè tenen pares que no tenen coneixement, o hem de fer un marc regulador que faci que fins i tot els nanos que tenen famílies que no en saben més, no que no se'ls estimen, sinó que no en saben més, no ho poden fer millor. És que inclús l'interès superior del menor permet, hi ha hagut casos, no? Casos de famílies amb menors d'edat que els han portat a programes televisius que clarament el contingut del programa era perjudicial pel propi menor, des del consentiment del pare, de la mare i del menor, que el Ministeri Fiscal, que té una posició de protecció del menor amb el mateix nivell que el pare i la mare, ha presentat una demanda i ha prohibit. És a dir, no tot allò que el menor vol i els pares i els progenitors volen té efectes jurídics, sinó que hi ha una capa de protecció molt intensa que a vegades no coneixem, com és el Ministeri Fiscal, per exemple, no? Que actua i ha actuat moltes vegades defensar l'interès del menor, no l'interès d'allò que li interessa al pare o a la mare o al menor. Però potser no cal que esperem que actuï el Ministeri Fiscal, sinó que cal que previnguem que determinats infants tinguin determinades condicions d'accés. I això, si els pares no tenen mitjans per poder-ho fer, torno a dir, per falta de sensibilitat, de criteris o per falta d'autoritat, perquè els pares l'autoritat cada vegada la tenen més en crisi. Això és un tema al qual podríem dedicar un altre repositori d'aquests. Clar, necessitem que algú els ajudi a poder-ho fer. I, per tant, aquestes regulacions a mi em sembla que són d'ajuda per les famílies. Tant de bo que no hi haguessin de ser, perquè voldria dir que els pares ja tenen criteris i maneres de poder-los aplicar. Que la llei de protecció de dades et digui que en menys de 14 anys no pots crear un perfil en una xarxa social i que és un error crear un perfil amb un menor de 14 dient que en té 25, perquè si la xarxa social tu li has dit que té 25 o 40, li llançarà continguts de 25 o de 40 anys, amb les conseqüències que això suposa, evidentment. Hem d'acabar perquè estic convençuda que també aquí les persones que ens acompanyen i potser alguna pregunta fins i tot a les xarxes, però hi ha un tema que ha anat sobrevolant, que és el tema de la coherència dels educadors. Firmem un contracte
establim una norma, utilitzaràs només una hora el mòbil, podràs jugar només a l'estiu després de no sé què, però després aquestes normes no es compleixen. És a dir, la falta de coherència a vegades que tenim els educadors, els nois i noies diuen moltes vegades sí, el mòbil a l'escola no, però el profe sí que el va servir, el profe contesta al WhatsApp, o en altres casos de les famílies amb poca coherència. Els nens diuen moltes vegades, i es pot escoltar en aquests programes en què quan els hi donem veu, sí, a casa em diuen que deixem el mòbil abans de sopar, però el pare diu no, jo és que tinc una cosa molt important. Quan els criteris de molt important d'un nen pot ser rebre un missatge del seu amic, és a dir, que en aquest sentit, jo molt curt, sisplau, perquè volem que puguin preguntar, com fem, com ens ajudem, quin consell ens donaríeu? D'alguna manera hem anat plantejant ja aquesta idea per garantir una millor coherència, una millor actuació de les famílies. Si ha de ser molt curt, jo diria que les famílies es dotin de determinades normes que els afectin tots. O sigui que te'n vas amb el Ramon. És a dir, normes pactades per tal que en aquella família hi hagi uns usos que sí i uns usos que no. Per exemple, tots deixem el mòbil abans d'anar a dormir en un lloc comú. Per exemple, a les taules dels àpats o en determinats espais els mòbils no hi entren. Per exemple, als cotxes en trajectes de menys d'una hora, tots els mòbils s'han de guardar a la guantera. Normes d'aquest tipus que compleixin tant els nens com els adolescents, com els pares o les altres persones grans de la família. Aquestes, si ells veuen que ens afecten tots, poden veure la coherència que hi guardem amb aquestes normes. Això per contestar molt breument. Ramon. Totalment d'acord. Coherència a l'hora de regular conjuntament l'ús de la tecnologia, perquè no només els mòbils, és a dir, document consensuat i que les conseqüències ens afectin a tots. És a dir, si el pare o la mare incompleix, doncs haurà de pagar aquell euro per posar-lo a la guardiola Això no ho havíem acabat de o li parlar. requisarem Les el mòbil contraprestacions no les havíem parlat. Sobre això, Coral, una cosa molt curteta, les conseqüències de les quals no hem parlat. Moltes vegades hi ha contractes que circulen per internet se'n poden trobar molts, que tenen un problema i les famílies m'ho expliquen. Diuen, ja vam fer el contracte, ja el vam firmar, però quan s'incompleix tots són problemes, perquè llavors nosaltres com a pares ens hem d'inventar... Han d'anar al Ramon, al gabinet del Ramon. Clar, no, és que el contracte ben fet és aquell que diu què passarà si s'incompleix. És a dir, conseqüència ja prevista. I premiar si hi ha una activitat molt diligent per part del nostre fill i filla, que té una habitació impecable i que és superamable amb els amics i amb la família i te trau unes grans notes, també hi ha d'haver aquesta part... I que va veure l'àvia cada tarda. Sinó de generositat, de dir, i això amb els programes... Sabeu que hi ha un avantprojecte que diu que serà obligatori aviat a Espanya que tots els mòbils de nova incorporació incorporin un software de control parental? Un altre gran error, posem sempre les mesures de solució amb la tecnologia i mai amb l'educació. Per mi no és un gran error. Per mi sí. hi ha d'haver l'educació i hi ha d'haver aquesta ocasió que tindran ara les famílies, perquè, Ramon, només serà una ocasió que se'ls presentarà. És a dir, quan ells activin el mòbil del seu fill, al mòbil, el que sigui, els preguntarà vols implicar mesures de control, ja que aquest mòbil l'utilitzarà un menor d'edat? El pare podrà dir que sí o podrà dir que no, estarà obligat. Utilitzaran com a únic criteri el control parental? Això serà una llàstima, per això hi ha d'haver en paral·lel l'educació de les famílies. Sembla que obrim el que puguin parar les preguntes, perquè estic segura o alguna pregunta de la xarxa. Segur que sí. No ens creiem que no hi hagi preguntes. No m'ho puc creure. Molt bé, Marta. Hola. No sé si és pregunta o és discussió. Ho és? El que vulgueu. Discussió. Estem preparats per tot. Però bueno, gràcies, ha sigut interessant. Jo soc més normativa, també, reguladora. Però bueno, volia fer dues reflexions, diguéssim. Una prèvia que és que crec que parlem de tecnologia, parlem una mica en general, quan en realitat jo després de diferents xerrades i llegir diferents articles, el problema és el mòbil. Parlem de digitals, però el problema és el telèfon mòbil, inclús podríem reduir-ho a xarxes, és a dir, xarxes i WhatsApp. Crec, i accés lliure a internet, potser, però parlàvem de creativitat i aquí hi ha molta tecnologia i és un espai creatiu, no? Venim de visitar escoles, biblioteques escolars que han incorporat tecnologia estil ràdio, estil croma, etc. Ningú
crec que valoraria que això és negatiu i que no s'està educant en competència digital, s'està educant. Per tant, el problema és el mòbil. Jo ho dic també perquè crec que, bueno, és la meva opinió, vull dir, no... Crec que centrar el debat és interessant, perquè els perills, això d'anar al bosc i no provar tots els bolets, el bosc és el mòbil, potser no és un treball d'escratch o potser no és escoltar música, no és tot, crec, o no és mirar pel·lícules per la tele, crec, no sé, això per un costat. I ara vaig al tema de la prohibició. És un discurs una mica antipopular, diguéssim, però perquè a ningú ens agraden les prohibicions, etc. Però jo sí crec, quan parlàveu de coherència, que la prohibició ajuda els adults a ser coherents. És a dir, perquè desenvolupa un imaginari en el que d'alguna manera automàtica tots anem interioritzant que allò és dolent. Per exemple, jugar a les màquines de tragaperres, diguéssim, en el moment que allò està regulat, doncs és com impensable veure un nen petit tirant monedes. Jo quan era petita ens donàvem monedes per tirar allà. I ara és com, estàs matant a un nen, vull dir, o altres tipus d'activitats recreatives, és igual, tabacs, alcohols, cinturons, les coses que vulgueu. Però la regulació, òbviament, no educa, però sí que ajuda a generar un imaginari col·lectiu que crec que afavoreix, com a mínim, el repelús, o que et faci vergonya posar-li una tablet a la cara a un nen o una nena de 2 anys al cotxet, coses d'aquestes. Després, òbviament, hi ha tot tipus de famílies i hi ha tot tipus d'això. Volia fer aquestes aportacions que no estan en pregunta, però una miqueta amb el tema aquest. La pregunta sí que seria si creieu que ho hauríem de centrar en aparells concrets o perquè és que tecnologia és tot ja i sembla que penso que tampoc podem tornar a un món sense tecnologia. Tens raó, hauríem de parlar de dispositius mòbils connectats a la xarxa, segurament, perquè un telèfon intel·ligent, un rellotge intel·ligent on pots comunicar-te també tindria... Disculpeu, però des de la mirada dels adolescents, el tema dels jocs en línia o el tema de les apostes són 2 altres temes molt, molt preocupants. O sigui que a vegades ens focalitzem en el tema xarxes, que jo diria que és la preocupació número 1. Els jocs en línia són terribles. Bueno, però seria... Es coneix com les addiccions sense substància. I el tema d'això. Alguna pregunta abans de tornar a passar a la taula? Alguna qüestió més? Un segon, Sílvia, que si no, no ens senten a casa. Perdó interrompre't. Vull dir que per continuar una mica amb això, que jo crec que principalment el que hem d'identificar per part dels adults, és a dir, hem de fer una educació nosaltres també, en què entenem per risc, perquè no podem dir-li als alumnes o als nostres infants quins són els riscos, no els podem identificar si no els sabem nosaltres mateixos. Vull dir, moltes de les coses que fem nosaltres com a adults no són correctes i ens estem exposant de manera perillosa. Abans de fer tot això amb els infants, nosaltres crec que hauríem de passar per aquí també. I no sé si potser vosaltres ho sabeu, si s'està fent algun curs, alguna plataforma per poder sensibilitzar en això, no ho sé. Em sembla que precisament un dels tallers que hi haurà després és, per respondre a la pregunta, ets digitalment responsable? Per tant, s'estan generant instruments perquè cadascú pugui fer aquest autoexamen. Efectivament, nosaltres no n'hem après de fer-ho bé, per tant, ensenyar a fer-ho bé és complicat si primer no fem una reflexió, començant per veure quins efectes té sobre nosaltres mateixos l'accés de temps que hi dediquem, quant de temps tenim per pensar sobre les nostres vides i prendre decisions. No, això no ho volem fer perquè preferim, mentre esperem a la parada de l'autobús, distreure'ns amb el primer vídeo que ens cau a les mans. Això també fa que no haguem de pensar sobre coses que ens són incòmodes, és a dir, optem per aquest tipus de distracció perquè ens facilita la vida emocional. I això és la primera reflexió que ens hem de fer. I a més tenim un enemic molt poderós, que és un enemic que capta molt l'atenció i totes les grans xarxes socials i grans plataformes de joc estan dissenyades específicament per enganxar a la gent, l'escroll infinit, per exemple. Diu que les empreses de tecnologia de Silicon Valley tenen més psicòlegs de conducta que enginyers, perquè el que volen és enganxar-te
i que no te'n surtis. I per això es parla d'addicions sense substància, perquè quan algú ha vist, doncs no posarem exemples de persones que són addictes a substàncies, és fàcil identificar l'element discordant, però en aquest cas és tecnologia, això es diu black patterns, és a dir, patons foscos que estan molt pensats i molt dissenyats perquè una vegada tu entres a dins no t'escapis d'allà. Perdó, hi havia una pregunta i tancarem. Més que una pregunta és un comentari que ara últimament tots els centres han estat fent l'estratègia digital de centre, tots els centres educatius de Catalunya, tant de primària com de secundària, inclús d'adults. I un dels objectius que els centres han dissenyat i han posat més centres és la formació a les famílies, perquè se n'han adonat que sí que és veritat que els mestres s'han de formar, els professors s'han de formar, ja s'estan formant, ja han fet una formació, però se n'han adonat d'això, que les famílies no tenen aquesta formació i llavors, clar, en tota la bona voluntat, els xiquets els passen davant, perquè potser els ho diuen, mira, ara no tindràs mòbil, i el xiquet agafa la tablet i entra igual a internet, i són pares. I llavors ha sortit això i de fet ja s'han començat a complir aquests objectius. Ja hi ha moltes escoles que enguany, este curs escolar, han fet com unes píndoles formatives i han penjat uns vídeos a les seues webs formant a les famílies en aquests mínims. Penso que és una bona idea. Una proposta interessant. I aquí el que sempre propiciem és donem-li la volta a la formació. És a dir, tots de petits, recordem que quan el pare o la mare t'ha dit fes allò o fes l'altre, o el que diu algú de cuinar, i tu fas un pastís, o encara que sigui horrorós, i et diuen és fantàstic, per què no els diem que siguin ells els professors i nosaltres els alumnes? És a dir, convertir-los en ells en protagonistes. Si vosaltres feu un taller pràctic a la vostra escola, com generar una contrasenya segura o com crear el perfil a Instagram del meu pare o de la meva mare, aconseguim dues coses. Primer, que siguin els centres dels protagonistes, que tinguin interès, i sobretot al noi-noia que tu li dius prepara un taller de 10 minuts, que el dissabte al matí vindran els pares i les mares de l'escola i tu seràs el professor, ens assegurem que sigui un expert en contrasenyes, que prepari aquells continguts, amb el qual no carreguem amb l'error de aquí tens un vídeo o un enllaç o un manual de 200 planes. I us haig de dir que els joves, els adolescents són molt crítics i quan els donem aquesta responsabilitat la fan de manera excel·lent. Perdó, Alba. No, que aquesta idea m'encanta, és a dir, penso que és fantàstic perquè efectivament ells se senten importants i ho fan millor que mai, quan tenen la... Per tant, em sembla excel·lent. I també vull afegir que formar les famílies no és només fer-les hàbils des del punt de vista digital, perquè així puguin fer també més hàbils o més segurs els seus fills. No. Formar les famílies també és ensenyar-les a posar límits mentre els seus fills no els saben posar ells mateixos, no se saben autorregular. L'obligació dels pares és regular-los i això vol dir no només posar-los els límits, sinó el que és més difícil. Exacte, amb aquella coherència que tu deies abans, Coral, però també amb una resistència, una persistència a la frustració dels nanos que faran que hagin d'aguantar, que rondinin contínuament, perquè els pares em diuen digue'ns quins límits, però sobretot com ho faig perquè això no sigui una guerra cada dia i cada nit. Això també ha de formar part d'aquesta formació de les famílies. Els límits els tenim pactats al contracte digital. Una pregunta i acabo jo. Endavant. Els límits els tenim allà enganxats a la nevera al contracte. Endavant. Bona tarda. No sé si se mos escolta. Estirant una mica este fil d'ara del final, que poder, durant l'exposició, penso que ha estat molt bé aquesta posició contrastada de les dues mirades, però jo me quedo en algunes paraules del propi enunciat del diàleg, concretament en la de benestar, en la d'empoderament i en la de crítics. Llavors, darrere d'això ressona tot el rato el concepte dels valors. I podem discutir, és la meva opinió, penso que podem discutir molt de si regulem o no regulem o si cal, però hi ha un punt de partida fonamental que és en base a què prenem aquest tipus de decisions, en base a què regulem, quin és el nostre tauler de joc. I el tauler de joc, malauradament, no juga a favor nostre, no juga a favor d'esta equitat. Llavors, és una lluita contra un gegant, perquè el punt de partida, allò que marca què dona benestar als nostres joves, segurament és contraposat a la limitació de l'ús de les xarxes, és contraposat a
marcar unes pautes, marcar uns límits, i este és per a mi el gran què, el gran punt d'atac. I després hi ha aquesta idea que com a educadors sempre compartim, i és la idea de que els docents i per extrapolació també les famílies, perquè hem parlat des de les dues perspectives, hem de fer aquest procés de modelar, monitoritzar i fer feedback. Llavors, difícilment podem fer aquests passos si nosaltres mateixos, com a docents i com a família, no som un bon model, no tenim aquesta capacitat de monitoritzar perquè difícilment monitoritzem a nosaltres mateixos i, evidentment, el feedback està desapareixent perquè la comunicació entre les famílies cada vegada és menor. Llavors, penso que realment em sap greu, perquè crec que soc l'última intervenció, però malauradament va molt més enllà i probablement la regulació és perquè de vegades no queda més remei que marcar unes pautes que vagin més enllà de nosaltres perquè nosaltres com a societat no m'on estem sortint. Moltes gràcies. Si us sembla, si és molt curt, però si no. Sí, és el que dius tu, la tecnologia és tan potent que és molt complicat a nivell individual assumir aquesta funció sense un recolzament legal. Per això és tan important situar el que diu la llei, l'interès superior del menor, i aquest és el marc amb el que ens hem de moure, perquè si no, no tenim alternatives. I la clau és, insisteixo, donar-los protagonisme, el taller aquest que dèiem de contrasenyes, o preguntar-los, volem regular l'ús d'internet o del mòbil connectat, a partir d'ara, fes-te una proposta, dona-li unes quantes voltes com a menor, i a partir d'aquí comencem el diàleg. I són aquests diàlegs els que ens ajuden, perquè no oblidem el que ha començat l'Alba a l'inici de tot, que ens deia la tecnologia, els mòbils, darrere de tot això hi ha una forma de capitalisme salvatge que el que vol és guanyar diners i aquestes empreses el que volen clarament és guanyar cada dia més diners. Un exemple claríssim és l'última regulació d'X, amb què permet l'ús de pornografia d'una manera absolutament claríssima pel tema d'obrir. Jo vull acabar i amb una recomanació, perquè moltes vegades sentim parlar psicòlegs o persones amb unes posicions molt extremistes, jo fins i tot crec que molt contràries amb una concepció educativa del que nosaltres estem parlant. Jo us recomano molt el darrer llibre de l'Ubieto sobre aquest tema, José Ramón Ubieto, està en castellà i en català, és un llibre, no recordo el nom perquè sóc una despistada, però és un llibre molt interessant amb una posició molt clara sobre el tema. I ell juga al final, i acabarem això, és molt curtet, juga amb la paraula padre per establir un acrònim d'això. Padre de la P de prohibició, regular els mòbils implica prohibir-los en determinats entorns, ho hem dit tota l'estona, amb la A d'acompanyament, que també l'hem dit, els menors necessiten algú al costat que els orienti, que els ajudi, que poden ser els educadors o poden ser les famílies, o poden ser, i no n'hem parlat, els monitors de lleure, que moltes vegades tenen aquesta visió d'ampliar. La D de desconnexió, temps i moments en què es desconnecta tots conjuntament. La R, jugo amb la paraula en castellà, de retardar, d'intentar plantejar-se determinades coses que a vegades hem de renunciar també a saber-ho tot dels fills, a tenir una actitud una mica més prudent i no tan intromisiva, però tenir molt clar el que són els límits de la tecnologia. I l'última, la més important, la E d'educar. I està claríssim, és a dir, nosaltres hem de tenir molt clar que hem de transmetre aquestes ganes de viure, aquesta manera de viure plena que ens deien, que ens han comentat avui l'Alba i el Ramon. Aquest viure en plenitud vol dir viure en el món real, i el món real és el món de la natura, és el món del lleure, és el món de la conversa, i això és el que nosaltres hem de fer i hem d'ajudar a descobrir. Passem ara a la part que crec que és més interessant, la Mare ens ho explica. Nosaltres ni ens belluguem d'aquí o sí? Ens quedem. Us podeu bellugar, si us No, sembla. com vulguis. No, si vols quedem i així... Us convido, així donarem pas a les talleristes. Vale, doncs així ens belluguem. Agrair a l'Alba Castellví, això sí. Moltes gràcies.